Bon dia a tothom. Avui estem aquí a l'estudi de la Marea Blanca Llefià i per analitzar una mica, dins de les notícies que hi ha hagut aquesta setmana, una que ha passat molt desapercebuda. Mentre es parlava de la inhabilitació del president Torra o es parlava de la vaga dels metges residents, el debat que hi havia sobre el confinament o no a Madrid i la discussió entre el govern central i el govern de la comunitat autònoma, doncs va aparèixer una notícia que d'una gran rellevància però que ha quedat, evidentment, una mica amagada. Sembla, segons anunciava el nou informe del Servei Meteorològic de Catalunya, que pel 2050 Catalunya patirà un increment de temperatura de mitjana de 3 graus. Per saber quins són els efectes que suposa tot això, avui tenim a Pep Caballol, que ens explicarà tot el que es deriva d'aquest informe del Servei Meteorològic de Catalunya i tot el que afecta també a la nostra salut. Pep, bon dia. Hola, bon dia. Doncs l'informe aquest del Servei Meteorològic de Catalunya confirma les pitjors previsions que hi havien? Sí. El que confirma és que cada dia que passa les previsions són pitjors. Ja es va fer un informe des del Servei Meteorològic per l'Oficina de Canvi Climàtic fa temps en el qual es confirmava aquesta dada, que totes les previsions han quedat curtes, tant les que fa temperatura com les que fa previsions de disminució de la pluja, com moltes altres. És a dir, que tot va cap a un escenari del pitjor del que s'esperava. Això suposo que ve derivat de la mateixa posició prudent de la ciència, que no vol afirmar res que sigui absolutament confirmat, però que, donada l'emergència que vivim i la velocitat en la qual es produeixen els canvis, doncs produeix això, no? Que les previsions plenament confirmades siguin insuficients per explicar l'emergència. Clar, si calen 30 anys, per exemple, perquè una afirmació sigui robusta, doncs no tenim aquests anys per dir coses que estan afectant la quotidianitat, que és el problema que tenim. L'increment de temperatura és que afecta la vida quotidiana. En l'àmbit de la nostra salut, com ens afectarà directament això? Si no és que ja ens està afectant directament la situació d'emergència climàtica que estem patint. Sí, clar, la salut és tot, no? La salut no és tan sols l'anada a l'hospital o a l'ambulatori, sinó que la salut depèn de tots els factors de la vida quotidiana, no? Això és el que ens diuen els determinants socials. Per tant, hem de pensar que, en primer lloc, l'increment de temperatura afecta coses tan senzilles com el son, no? És a dir, en aquest any 2020, a Barcelona ciutat, i per tant a tota la seva conurbació, més o menys, doncs l'Observatori del Raval ha detectat 20 nits tòrrides. És a dir, que 20 nits la temperatura no ha baixat de 25 graus. Això és una bestiesa, perquè vol dir que hi ha 20 nits, hi ha hagut 20 nits en les quals era impossible dormir. Per què? No ha baixat de 25. Vol dir que quan has anat a dormir, jo què sé, la temperatura estava a 27, 28, 29, 30 graus, depèn de l'hora que hi anessis, no? Però en tot cas, la mínima, la mínima no ha baixat de 25, amb mínimes de 28 graus i de 29. És a dir, això ja és determinant per la nostra descans. El descans és fonamental per poder reparar el nostre cicle vital i poder tenir una vida saludable. Per tant, primera qüestió, però és que les nits tropicals, aquestes eren les tòrrides, les tropicals que no baixa de 20, doncs se'n van al centenar. I hauríem de poder viure en ambients en els quals la temperatura baixés de 20 graus. Com diu, nits tropicals, vol dir que són nits ja corresponents al tròpic. Aquesta és la primera dada i que crec que és molt important. Tothom necessitem dormir i tothom entenem aquesta dada, no? Què més? Clar, si les temperatures són així d'altes i pujaran fins a més, quasi 3 graus, en 30 anys, això vol dir que les nostres cases no estan adequades. I això afecta la nostra salut. Vol dir que les nostres cases no tenen els aïllants, no tenen els sistemes de refrigeració, ni tindrem l'energia disponible per fer els aires acondicionats, ni els ventiladors, etc. És a dir, que hauríem de pensar com construïm aquestes noves cases o com les rehabilitem i amb quines polítiques públiques no es pot carregar sobre les persones més desfavorides aquestes despeses. I això vol dir, per exemple, acondicionar la casa, construir-les d'una altra manera o aïllar-les. Això és molt llarg, però
ens dona una idea i, per tant, això també és salut, molt important. Però no només això, hem parlat de la vida quotidiana a través de les temperatures o parlem de l'habitatge, però no hem d'oblidar l'alimentació. Evidentment, amb unes temperatures que estan creixent a aquest ritme, doncs el nostre sistema agroalimentari està amenaçat. Està amenaçat durament, perquè no tindrem el mateix rendiment. Els aliments, ja se sap que amb l'increment de temperatura baixen les seves qualitats, les seves proteïnes, etc., disminueixen, són de pitjor qualitat. Això per un cantó, però per l'altre, doncs hem de veure si els nostres camps seran viables. És a dir, seran viables per poder suportar aquestes temperatures. Pensem que un increment de temperatura promig de 3 graus l'any 2050 suposa que a moltes zones de terres de l'interior a l'estiu podem estar amb temperatures properes als 50 graus. I, a més, amb aquest procés de tropicalització vol dir que seran zones en les quals no estarem parlant només d'increment de la temperatura, sinó d'increment de la humitat, amb la qual cosa ens podem trobar amb humitats superiors al 60% amb temperatures, per dir-ho d'alguna manera, de 48. Això, la temperatura de sensació se'n va més amunt de 50. Ni per les persones, ni pels camps de conreu, ni pel bestiar, això és sostenible. I això és l'amenaça real que estem tenint. Vull dir, ens pensem que diem, 3 graus, ara hem pujat fins a 1,7. Ens anirem a 3, pujarà 1,3 graus com a mínim amb 30 anys. Això és terrible. Vull dir, des de l'any 1950 fins a 2050, amb 100, haurem pujat 3 graus. I això afecta tot el nostre sistema de vida, tot plegat. Si el que et reia referències a la salut entesa com a sanitat, doncs evidentment que apareixeran noves malalties. Ja hem tingut unes quantes com a conseqüència del deteriorament dels ecosistemes, ja sigui ara la Covid, però hem tingut el Zika, hem tingut l'Ebola, hem tingut el MERS, hem tingut ja precedents i en poden sorgir de noves, a part que els nostres metges, metgesses, infermers i infermeres hauran d'aprendre a reconèixer noves malalties per poder fer la prevenció que cal. Però no només això, sinó que, evidentment, els nostres hospitals tindran crisis d'energia, perquè tots aquests canvis també faran que l'energia que tinguem disponible sigui menor. És a dir, hi ha un grapat de qüestions que canvien la nostra vida de forma contundent. No podem pensar que això és assumible, perquè l'adaptació que suposa és excessivament ràpida per a les nostres capacitats. El ser humà té una gran capacitat d'adaptació, però no en aquestes velocitats. Una qüestió. Tothom o molta gent espera que un miracle, igual que passa amb la Covid, que sigui la vacuna que ens salvi i ens tregui tots els problemes, una vacuna més immediata, ràpida i efectiva, doncs amb el canvi climàtic passi alguna cosa semblant. És a dir, siguem capaços, per amb les noves tecnologies, de noves fórmules de producció d'energia que permetin, per exemple, assumir els 40 i pico graus de mitjana amb instal·lacions d'aire condicionat a tot gas, amb unes metròpolis que dubto que fins i tot les xarxes com a tal elèctriques que tenim ara poguessin assumir encara que es produís. És a dir, estarien saltant contínuament. En els nostres camps els subministrarem aire condicionat. I doncs llavors, no tenim aquesta tecnologia. No és possible que apareixi un déu del cel i ens ho solucioni els problemes. Haurem de fer un canvi de model. Jo crec que el millor... en aquests moments no s'alvira a la velocitat que estem canviant cap tecnologia que ens salvi. Però jo no diré que no passarà, perquè no ho sé. El que sí que sé és que la millor manera de preveure totes aquestes coses són les nostres actuacions. Si es va dir que la millor vacuna per evitar que es produeixin Covid és no estar maltractant els nostres ecosistemes, no estan penetrant en territoris que fins ara eren inhòspits i que estan poblats de virus, doncs que fins ara el ser humà no hi havia tingut contacte i que a través dels animals es produeix la que se'n diu la zoonosi, doncs el millor és no maltractar aquests ecosistemes, deixar amb aquestes polítiques de creixement constant dels territoris per crear monocultius, els que siguin, que provoquen un agronegoci. Per tant, la millor manera de fer-ho és
començar a parlar amb la suficiència alimentària i sobretot començar a pensar en agroecologia pel que fa als nostres aliments, no? És a dir, no maltratar els ecosistemes. I no maltratar els ecosistemes també significa aturar l'extractivisme i aturar aquest creixement constant del sistema econòmic, que el capitalisme sí ho necessita, però que és contradictori amb la nostra salut. Vull dir, ara no es tracta de si som capitalistes o anticapitalistes, sinó de comprendre que el sistema econòmic que estem vivint en aquests moments afecta greument la nostra salut i que, per tant, doncs, obstinar-se en mantenir un sistema que afecta la nostra salut és atacar-nos a nosaltres mateixos. I ho veiem en aquests moments amb la Covid, amb la vida quotidiana. És a dir, el que necessitaria la salut pública no és el mateix que el que necessita l'economia. L'economia necessita créixer i no parar-se, i la salut pública necessita parar l'economia per poder fer el aïllament i combatre la malaltia. Aquesta contradicció afecta la nostra vida i aquest increment de temperatura, que ve derivat de la gestió que estem fent dels ecosistemes, de la utilització d'energies fòssils que estan escalfant l'atmosfera, demostren que estem entrant en una contradicció que ens perjudica greument. Per tant, la primera cosa que hem de fer és creure en la nostra capacitat i entendre que nosaltres no som els que dominen la biosfera on habitem, sinó que és al revés, que hem de sotmetre als seus designis. És a dir, la biosfera té unes normes, unes lleis, una manera de funcionar que es deriven de la termodinàmica, que es necessiten d'aquest ambient tan agradable que hem tingut en aquestes temperatures mitjanes en el qual s'ha desenvolupat la vida, i que si això ho alterem ens estem destruint els nostres hàbits. Per tant, primera mesura, pensar que nosaltres no som els que imposem la llei a la biosfera, sinó que hem de sotmetre la nostra economia, tota la nostra vida, a les normes de funcionament de la biosfera. I segona, que si sabem que les energies fòssils són les principals causants de l'efecte hivernacle, o de millor dit, de l'increment de la temperatura mitjana, doncs, evidentment, deixar de cremar combustibles fòssils i deixar de maltractar tots aquests ecosistemes que estem vivint. Que algú, en algun moment determinat, aconsegueix un miracle i troba una tecnologia que serveix per pal·liar en part, que jo no espero, però que podria passar, doncs fantàstic. Però primer actuem, fem prevenció, no ens obstinem en mantenir un funcionament, un nivell de funcionament que atempta contra les nostres necessitats més vitals. Em sembla absurd i em sembla fins i tot del gènere tonto atemptar contra la nostra pròpia salut amb les nostres actuacions. Jo ja puc entendre que algú digui des d'un bar, escolti'm, és que si tanquen el meu establiment, parlem ara en concret de la Covid, doncs potser no em moriré de la Covid, però em moriré de gana. Això ho entenc. I aquesta és la contradicció que vivim i aquesta és la solució que han de plantejar la política. I la política el que necessita entendre és que hem de decréixer buscant sistemes alternatius per no degradar la vida de les persones. Finalment, Pep, aquests darrers mesos hem vist com hi ha hagut casos del virus del Nil Sí. Finalment, fins i tot algun cas amb animal dins de Catalunya. Que, evidentment, enllaça amb aquesta introducció de malalties que fins ara ens semblaven llunyanes i estranyes. Sí. Sí. Ens podem trobar que tinguem en el futur noves malalties que afecten la nostra salut. Insisteixo, hem de tractar bé els nostres ecosistemes i entendre que la nostra vida està supeditada a les normes de funcionament de la biosfera, que no som nosaltres qui imposem aquestes normes. A mi, abans d'acabar, a mi em sembla que és molt important per acabar aquesta conversa donar algunes dades de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, perquè entre l'any 1992 i el 2015 van morir prematurament a Barcelona 980 homes i 2.729 dones. I aquest augment de la mortalitat és molt significatiu entre les dones a partir dels 65 anys, mentre que els homes és a partir de 75. Estem parlant de què? Estem parlant de les condicions de vida a Barcelona, entre les quals hi ha la temperatura i la contaminació. I estem veient que això genera desigualtat, inequitats de gènere, en aquest cas, perquè les dones estan molt més afectades, però que també afecten bàsicament en els barris més vulnerables perquè tenen pitjor salut mental i pitjor morbilitat. Aquestes són dades de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Repeteixo, entre 92 i 2015, abans de la Covid, com a conseqüència dels canvis que es produeixen a la conurbació, tant pel que fa a la contaminació com pel que fa a les onades de calor. Jo crec que són dades prou definitives perquè entenguem el que ens estem jugant. Moltes gràcies, Pep, per atendre'ns i que aquestes pitjors previsions, a veure si tenim sort i fem un esforç entre tots i no s'acaben acomplint.
Espero que serveixin per això, precisament, per crear un altre senyal d'alarma inequívoc. No està fent cap ONG ni ho està fent cap grup radical estrany. Això són dades del Servei Meteorològic de Catalunya perquè les havia demanat l'Agència d'Adaptació al Canvi Climàtic. És a dir, dades absolutament oficials. Moltes gràcies, Pep. Fins la propera.